San Miguel, donde va, triunfa. Y aquí estamos en el Socalco, ya como os decíamos al principio, en esta sesión y en esta visita mensual que hacemos aquí a la cervecería. Hola, Fede Escoda, ¿qué tal? Muy buenas. De categoría, muy buenas. No podíamos estar mejor. Santiago Pericás, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Hola, molt buenas, molt bé. Encantado de verte. I jo també, de veure que se'n recordeu del futbol antic, de lo que era antes. De la época, ¿no? Porque nos vamos a remontar al año 1967, noviembre del 67, ya había finalizado todo, porque en aquel año el Independiente llegó a jugar una final nacional contra muchos equipos, llegó a la final y en esa final, ahora nos lo contará, pero había gente muy importante que después fue futbolistas que todos los vais a conocer. Podríamos empezar por el principio, porque ¿cómo el Independiente se mete en una final? ¿Por qué? En primer lugar, hablabas de que el Independiente era el filial del Alcoyano. ¿Cómo era esto? No. El Independiente era un equipo de Bellavista, tot el que Bellavista, el camp escolar, que s'ha dit sempre el Bellavista, però tenia un dirigent que Déu el tinga la glòria, que era Talents, que li agradava molt el futbol, va estar, crec que, directiu en l'Alcoyano també, en aquesta època, i era molt apassionat al futbol i va presentar a l'Independent pels campionats d'Espanya d'aficionats. Era d'aficionats. Entonces, la meitat de jugadors que vam estar ahí perteneixíem a l'Alcòdiam, al filial de l'Alcoyano. Que després d'això es va reciclar i es va desaparèixer l'Alcòdiam i es va fer l'Alcoi. I jo vaig jugar els dos puestos, en l'Alcòdiam i quan després en l'Alcoi. I era el filial de l'Alcoyano. I entonces el va presentar i va fer un equipo que bueno, de jugadors de l'Independent, pues hi havia poquius. I va fer una selecció, va agarrar pues 2 o 3 jugadors conforme eren Salas i Cañonero, que eren d'Ibi. Del Muro estava Tari, bueno, però Tari estava jugant amb nosaltres en l'Alcòdia. Tari és el padre de Àlex Pascual, no? Exactament, pare d'Àlex Pascual, que va jugar en l'Alcoyano. I Romero, i després de l'Alcòdiam, des que vam anar de l'Alcòdiam estava Jimmy, estava Paqui, que després van plegar a jugar a l'Alcoyano, molts anys, el Rojo, Tari, que t'he dit que estàvem en l'Alcòdiam, i un servidor. Equipazo. I Pericàs. Equipazo. I, bueno, i això és la... Però primer es van tindre que fer va plegar a les finals d'ells, pues es van tindre que fer unes preliminars. ¿Las finales se jugaban? ¿Dónde se jugaron las finales? En Gijón. En Gijón, ¿no? En Oviedo, entre Oviedo i Gijón, perquè per l'hora estava en Oviedo i van jugar en 2 camps, en el camp de l'Avilés, en els camps que es van jugar va ser l'Avilés, que estava en segona divisió, i un camp, la primera nosaltres ens va tocar jugar en Pola de Siero, que nos va tocar contra l'Almeria, el primer partit. ¿Y cuántos partidos jugasteis antes de llegar a esa final? Bueno, pues antes d'esa final, imagina que les comarcals primer van jugar contra el Rayo, el Libi, i van guanyar 2-1 contra el Pista, que també ho va presentar, que era un equip de Solera entonces, el Pista era, bueno, continua sent, però sempre l'anterior ha anat desapareixent, Bellavista i tot. I contra el Portuarios van guanyar 3-2. I després contra el Betis Florida d'Alacant li van guanyar 3-2. Entonces van passar a la fase de regional, de la regió, perquè allí anaven a les finals de les comunitats, que ara es diu comunitats, de les regions. Entonces van jugar contra el València, li van guanyar 2-1, i contra Múrcia li van guanyar també 2-1, i ja estem en la final. Y entonces ve els partits de la final. Claro, como una especie de cuarto, semifinal y final. Exacto. ¿No? Sí. Tenien que fer 3 partits per plegar, 2 i el de la final. El primer partit nosaltres ens va tocar contra
El de l'Almeria, el Sí? Banesto d'Almeria, que no me recordava el primer, el Banesto d'Almeria li van guanyar 1-0. Con gol tuyo. Sí, bueno, però això igual haver puc fer un altre. De qualquiera, però bueno. Sí, bé. bueno, però si el gol 1-0 el vaig fer jo. Després, el dia 17, això va ser el dia 16, vam descansar, el dia 18 van jugar contra el Radiadores, una empresa que és Radiadores, no sé, de Madrid, i també li van guanyar 1-0, el gol el va fer Tari, que està dient, d'un córner del Rojo, fabulós, jugador fabulós, el Rojo. A més d'això és que jo no hi havia jugat des de xicotet, des de juvenil, després en... Crec que vam començar el Santa Rosa, els dos. Imagínate. I estàvem jugant junts i d'ahir, pues, l'acudíem després junts, o sigui que s'enteníem. De cul ja sabia on estava jo. Claro. Vull dir que continua gran amistat i molt bon el Rojo. I després ja ens va tocar la final contra l'Ensidesa, que van perdre 2-1, acabant la primera part, 1-0, al nostre favor. ¿Y en ese equipo qué jugadores había que todo el mundo conoce? Sí, En la final, però tot això nosaltres es vam enterar després, que nosaltres que coneixíem. En aquest equip jugava jugadors que després van passar, que era Quini, Churruca i Castro, el porter. Claro, ells, al ser d'allí de Vilés, ells estaven, tots eren aficionats, també, però estaven en l'escola del Mareo. Claro. I d'ahir, a l'any següent, nosaltres vam enterar, perquè el vam enterar després, van passar al Gijón ja a primera divisió, però és que ha resultat després que Churruca i Quini, bueno, Castro va estar molts anys jugant porter, el Gijón, i Churruca també, i Quini ja va ser el més destacat d'ells tres, que va plegar després d'estar jugant a Barcelona, internacional, hasta va ser seqüestrat. Sí, es verdad. Va seqüestrar. Sí, en aquella época. Quini i Churruca van ser internacionales dos. Sí, pero es... La selección española, sí. Ahí se les veía, ¿no? Se les veía. Oye, cuéntanos alguna anécdota que te acuerdes de aquello, porque yo imagino que, bueno, el viaje, os vais hasta allá arriba, hasta el norte, y bueno, supongo que cada uno, el Independiente, pues cada uno con lo suyo, ¿no? Su ropa, su mochilita. No t'ha d'enganyar de res. I allí... Jo crec que això ens va fer un favor a tots. Sí? Ens va fer un favor pues, perquè, no sé, això per nosaltres era a plegar, ja a plegar-se, anem en l'autobús o comentàvem, anem a jugar als campionats d'Espanya, no? Vam eixir a les 6 del matí d'ací, entonces anava per Puerto Pajares, que no eren les autovies d'ahir, i a plegàvem allí a les 8 de la nit. Sols el d'Alacant, que ens va vindre el delegat, va pagar un pla de fideus. Jo dic, però a veure, que nosaltres som toreros, no? Nosaltres som toreros, que un pla de fideus y algo més, ¿no? Aquí no, aquí mira Carol, que un platito nos ha puesto... Así de categoría. Hombre, hemos comido como vamos. ¿Por qué no comiste allí? Te lo has comido aquí. Las albóndigas de Ladró, ¿cómo están? I aquestes són les típiques caseres. Claro, claro. Això ja no es veu. Lo que s'han menjat ara ja no es veu. Por eso te digo, los calamares, nos ha puesto el capellán Tomaqueta, así que es como para no volver, ¿sabes? Sí, para recordar sempre d'aquella de los fideos, ¿no? I vam a plegar allí a les 8 de la nit i la sorpresa de nosaltres va ser que quan vam entrar allí, claro, perquè nosaltres vam concentrar tots els equipos en Perlora, que està entre Perlora, una residència que està davant del mar, entre Gijón i Oviedo. I ens van concentrar allà tots els equipos perquè eren les residències que tots se sol·licitaven els treballadors antes i es donaven per vacacions, però com ja havia acabat la temporada, pues entonces vam estar concentrats. I vam entrar allí i nosaltres pareixíem pistoleros, perquè es van veure en Madrid, tots en xandall, bueno, Madrid, de l'Almeria i tots els que van anar, ben subvencionats per les seues comunitats, i així nosaltres anàvem conforme anàvem en patos vaqueros i algun esgarrat o algun cositó, però que no és perquè s'estilava, que porten ara els pantalons descosits, que ara això és normal, però entonces no. I ens miraven, no sé, me va donar la impressió que diem, però esto és el mal. Claro. Però, a collons, el 7 de mà, que això també va ser pues, una anècdota molt forta, perquè pleguem allà a les 8 de la nit i veiem el cartell i el 7 de mà havien de jugar a les 10 del matí el primer partit contra l'Almeria i, senyor,
igual té, però van caure 1-0. Sí. Vam perdre el primer partit. Ja quan vam acabar el partit, ens concentràvem allí a dinar, tots a la mateixa hora, ja la cosa ja m'ho miraven diferent. Ja no dient, estos qui seran, ja començaven a tantejar terreno. Ropa no tienen, pero jugar juegan, ¿eh? De hecho, pues ya en el segundo partido que me va a tocar contra el Madrid, ya estaban allí equipamos, ya estaban, miramos allí y ja n'hi havia corredors allí, que a 2 o 3 jugadors d'allí sí ens van preguntar pues, noms d'això, des que estaven més dutxos jugant, d'on eren i tal, i com. Sí. Tu imagina't que la gent s'enfoca en aquesta època a mirar més que res ara, no? Agarra l'Independent, presenta un equip a un torneig així a nivell nacional, en 4 o 5 de l'Independent, uns quants més d'Alcoi, d'Ibi, de Muro, i fa un equip que pràcticament sense entrenar, perquè fent tots 12 hores en aquell entonces, es presenten i queden subcampions d'Espanya contra jugadors tan bons com Quini, Churruca, Castro. Això vull dir, i ara no pot ser que jugui ni siquiera uno de Muro, ni Cosentaina, ni Ibi, en l'Alcoyano, ni d'Alcoi en l'Alcoyano. Què estem fent mal ara? Bueno, m'agrada el que estàs dient, Fede, perquè, a veure, perquè jo he sigut sempre el que el coneix futbolísticament. Quan m'ha clavat jo en un puesto ho va donar a tope. M'ha clavat en 2 coses, que ha sigut la meva religió, la festa i el que és. Ho haurà de fer millor o pitjor, però per falta de ganes no. I ara pues, puja i veig avui la facilitat que tenen, perquè jo sempre dic que de la quantitat és la qualitat. Sí. En aquell entonces nosaltres teníem el camp escolar i quan tant és que estic nomeant, no a mi, no m'agrada parlar de mi, de tots els que estem dient, és que vam plegar a jugar al Collano Juvenil, després en primer regional al Còdiam, la primera volta que van xafar el camp del Collao era com si tirares a una mona en un garaix que no sap per on para, doncs això pot passar a vosaltres. Clar, però avui, els xiquets d'avui que estan entrenant-se tots els dies, conforme dic Fedes, nosaltres estàvem fent 12 hores, en aquell entonces en casa estàvem fent 12 hores, i s'entrenem un dia a la setmana, i estàvem... I d'aquest equip va ser Paqui, va ser Rojo, que va arribar a jugar a l'Alcoyano. Ximi, també. Després tenim el president també dels Serpis, que va quedar campió també com d'aficionats. I va ser Nacio, va ser Cata, van ser jugadors que van arribar a jugar fins a la selecció espanyola. Entonces, ara què passa en Alcoi? Pues passa, és el que dic jo, estava dient que jo pujo allí i veig a un Alcoyano juvenil que té 3 juvenils, perquè té l'Au, que està en regional, que està o dos, però aquests xiquets venen des de 8 o 9 anys, ja estan jugant allí en una continuïtat, però ja no a Alcoyano, està a l'Alcoi, una quantitat de jugadors, i no hi ha ningú en l'Alcoyano, en una, diguem, una segon B, perquè s'agleix una primera federació, però una segon B no ho entén. Nosaltres teníem molt difícil perquè estàvem en primera regional. Primera regional, la segon B no existia, era primera regional, tercera divisió, l'Alcoyano que estava en segona divisió, el Leo Lassa d'entrenador. Estava. El vot era molt gran. Jo puc garantir-te que gent bona n'hi ha a Alcoi. El que passa que n'hi ha un moment que arriben a una categoria de cadete ja juvenil que es crea un tapo allí que per lo que sigui els xavals es desil·lusionen i s'acabó. Claro. I no arriben. Per què es desil·lusionen? Per què no? Perquè es desil·lusionen perquè no veu que... Jo, la meva manera, perquè després, quan va acabar el futbol, per això, i vaig dimitir, jo puc dir, vaig estar 2 mesos, quan estava Farra de president, vaig dir, i entonces estava Didi d'entrenador, i jo estava, i entonces tenia que tindre el juvenil, era del juvenil, un president, i jo estava president o col·laborador de Didi, mirant xavals ahí, Didi, ahí n'hi ha un xavalet bo per juvenil, i Didi, no, i ahí va fer, ja veu, Didi també. I em va traure en aquell entonces, va traure Rivera, va traure Joaquín. Didi fue de los que más. Estava Jara també, o sigui, que és que va així. I Carmelo, que jugava en els carnissers juvenils, que jo vaig dir, Carmelo, Roque, Paulino, tots els juvenils, jo me recordo el nom de tots ells. Entonces, què passa? Que Didi decía,
vaig estar en la directiva i quan feien les reunions, pues parlaven i jo estava allí i jo deia, però del juvenil quan parlem? No, sols parlaven de que l'entrenador ho havia fet mal i aquesta política a mi no m'agradava, que jo no haver fet això, jo haver fet l'altre, jo... A jugar entrenadores, ¿no? Sí. Jugar entrenadores, exacte, ya todo lo pasado, això, ¿no? I s'havia acabat la reunió. Claro. Jo la tenia la cartilla, però la credencial, però no me la recordava, perquè tampoc m'agrada. Claro. Però ve al cas, li vaig dir, té la meva credencial, jo així que no l'amor faig. Claro. Jo estic així per parlar, però què tens que dir? Què tinc que dir? Perquè al juvenil li falten balons. Ara que comença i falten balons, falta això, falta l'altre, preocupació. Què passa? Que la Collano no ha aprofitat el que tenim així. Jo crec que el que es devia de fer, pel meu pareixer, és que fer una plantilla, sí, té que tindre una plantilla de 15 o 16 professionals, perquè avui una primera federació és professional, professionals i de relleno. Entonces sí que tindrien oportunitat. A veure, aquest xaval del juvenil que acaba juvenil en 18 anys, veus un xaval que és una pequetios, perquè es veig jo, doncs si no, a veure, que estava en el juvenil, que ara ha tornat a la Collano, d'avui sí, del juvenil que passava al Castelló. Sí, Antón. Antón, Morgado estaba haciendo... Pues agarres y para completar, para tindre hasta 23 jugadors o 24 que siguen del juvenil i conforme... Perquè jo sempre dic que tots els partits no estan tots els jugadors bé. Pues sempre uno no... Pues a veure, siempre pasa, pero siempre pasa, pues, a la mínima clavar. Siempre pasa cuando no hay dinero, ¿no? Cuando no hay dinero es cuando todos ellos, pero ahora que hay dinero, pues dicen, no, para que un juvenil no juegue, quiero dos buenos en todas las posiciones. Y es otra manera de... Pero que resultaría más barato el equipo, porque entonces... Pero te pueden decir, es que no hay calidad, porque yo luego miro al banquillo y digo, ¿y a quién saco al chaval? Juan perdiendo 1-0. Pues yo no estoy diciendo que yo haría lo mismo, ¿eh? Sí, no pero yo te hago de... Sí, yo haría lo mismo y estoy de acuerdo contigo, pero me pongo siendo un poco abogado del diablo en ese sentido, que te pueden contestar, sí, pero es que con un juvenil que está en primera regional ahora, que todavía es una categoría bastante baja para juveniles, el salto es brutal. Pero claro, si no le damos la oportunidad a los chavales, nunca jamás los vamos a ver. Y luego está la otra, que luego te viene un chaval de 10, 12 años, 14 años, es bueno y te lo pilla el Valencia, el Villarreal, el que sea, gratis, sin pagar un duro, el Levante, y entonces los buenos se van. Però perquè no veu en futur així tampoc. Perquè si veguera en futur s'ho pensaria. Els bons se'n van, però poquets arriben a triomfar perquè, clar, peguen un bot molt gran i molts es cremen pel camí. Cosa que si tu en la Collano li dones oportunitats a un xaval que juga en el juvenil, que ja té que ser bo, perquè per arribar a jugar en la Collano juvenil ja tens que ser bo. Tens que donar-li confiança, entreno, física, i que el xaval pugui així uns minuts en el major com feien antes i agarrar una confiança. I aquest xaval, quan agarra veterania sin al coll, serà molt bo, però clar, si el cremes és igual com uns 600 quan comences, si el cremes de primera hora que no fa falta. No està dient, jo estic dient que no fa falta que a veure, aquest juvenil van demà titular, no? Vull dir, 10 minuts, no passa res, este partit està fàcil, està en el banquillo, i va, ànimo que... I això, xaval, apleguen, tenen que plegar. I fora de casa donar-li menús, que no té ningú complejo el xaval de jugar fora a casa. No és com així que diu, ostres, estan mirant... I anant agarrant ell força en l'equip. Jo sempre ho he dit, en el coll hi ha un bon bancal, un bon planter, bons frutos, però crec que els maseros patinen un poc des de fa temps. Però crec que la generació ha canviado. Porque antes un juvenil, no hace mucho, 20 años, cuando a uno de hace 20 años le decías que fuera el juvenil, aunque fuera a llevar el agua, iban como locos. Ahora un juvenil va al primer equipo, entrenamiento, al segundo, pero si luego no lo convocan, no juega y solo está como para de relleno para hacer el partidito, chicos que se enfadan y que no quieren ir, ¿eh? Y eso es la actualidad
de hoy en día. Muchos, no, evidentemente algunos habrá que no. És que, a veure, És complejo, la vida ha canviat. Claro, Està clar, claro. la vida ha canviat tot, en casa, en tot, eren xavals, ara es viu d'una altra forma, antes miraves al pare i el respetaves, ara... El padre se piensa que tiene a Messi. Ara tot és cavall picat per l'aire. I ja el dic que jo clavell la grada, i a voltes me n'ha tingut que anar perquè ha discutit amb els pares. Claro. Primer, culpables, molts, jo no dic tots, però el 80% són els pares. 90, que diria jo. Estan radiant el partit, com si dient, deixa el teu fill que jugui tranquil, això està dient en 10 anys, deixa-lo que jugui tranquil. Solta-la, que ve uno, que no quantos, que no sé com, que... Després, si és el que no juga, i per què el meu fill no posa? L'entrenador és més burro que tacó. Per què no juga? Si jo pague com ell, ja estem. Ja està. Ja estem. Això ho vaig sentir jo. Ahí està. I jo dic, l'entrenador voldrà guanyar, doncs ara el que creu es pot enganyar, però doncs ara el que creu, Ahí está el pues problema, dona. que pagues y cuando el Alcoyano no es debería de pagar. Debería hacerse el campeonatos locals con tota la vida y después l'Alcoyano que agarrara la seva selecció com va fer aquell entonces el teu equipo i a partir d'ahí veuries com anaven ja crescudets els jugadors i veteranets. I a part d'això, els xavals també tenen part de culpa i per això tenen culpa els pares per no dir-li, jo t'ho dic, que no he tingut, que no és que m'arrepentis, que ha tingut filla i neta, que no ha pogut tindre, però jo haver assegut des que coneixent el futbol, jo no li haver dit que guapo que eres i que bé que jugues i que bé, perquè tots, veus xiquets, que van en la bolsa quan nosaltres anàvem, per només t'he de dir, en sabates en Bellavista de claus. Jo plegat a jugar i el clau, com allò era terra, que els botes estacos eren... Terra i pedres. Eren estacos, eren de cuero, el clau, quan el cuero s'acabava, el clau anava així per amunt. Claro. I acabava el partit, i quan acabava el partit tenia un forat baix en el peu, que diu que anava pujant, però igual tirava. Avui les botes de Messi, la camiseta, si fan un gol estan fent la senyal així, conforme fan en la tele. I en 9 anys es creuen ja que són... que, a veure, si passés alguna cosa, un jugador passés alguna cosa, jo sempre poso comparacions en jugadors que he tingut en la selecció, de que és que no s'han cregut mai res on és que han aplegat. Un químic que estàvem parlant, sent internacional, ja han eixit al camp i s'han cregut que no són res. I això és el que triomfa. Però has de deixar jugar. Si tu ja creus que eres, els veus a tots, i els pares són els que s'alaben, els que tu tenies que haver jugat, home, perquè... Això ho he sentit jo. ¿Y crees que eso está haciendo mucho? Yo creo que sí, mucho daño a los niños, ¿no? El hecho de eso... marca y celebraciones, que bueno, hasta esto vale, pero ya cuando empiezan a tirarse igual que el de mayor, igual pasa si solo rozarlos ya te hacen ¡ah! Y se tocan la cara como si mucho teatro. Massa tele. Sí, mucha tele, demasiado teatro. Y masa herba, mato nos tiraban porque eran pedres. Nosotros en los campos del Serpis, cuando era tierra, ahí a ver si tenía huevos, tírate. Pues en Bellavista ya em diràs. Imagina't, yo te estoy hablando de hace... I si no tenia la sort de jugar en primera, que allí d'estar segon en primera, que jugues en primera, jugar en primera que jugues a les 10 del matí i en hivern, quan acabaves a les 11 del matí, però és que jugaven en segon, pobret. En aigua gelada, no ho dic jo, en aigua gelada. Els depòsits a l'aire lliure. I bueno, tenies que dir 1, 2 i 3, respirar a fondo, clavate mai la dutxa. Sí, no, imposible. Y Pericas, ¿por qué no llegaste tú a ser futbolista profesional? A veure, te ho explico. No m'agrada parlar de mi, però m'ho has preguntat. Hombre, eres el invitado, hombre. Sí, no, home, no, però és que ja això, jo la paraula això de jo no, però m'ho has preguntat. A veure, jo en 18 anys, jo estava, entonces la filatura, jo estava encarregat en filatura. I guanyava diners, entonces la filatura era el coi. Meu pare ja era contramestre, Glòria estiga, i guanyava diners. Entonces, quan es va acabar tot això, el Rojo jo, el Alcoyano, el Rojo el va cedir a l'Àguiles, i a mi, jo em vaig anar, a mitjan temporada, me'n vaig anar a l'Algeciras. Entonces, quan estava Pancho, Rayo, Santana, Rafelín, en Rafelín és d'Algeciras. Sí. I entonces allí es veu que es va lesionar
un delanter i vam dir al Collano i em va cedir allí. Està a mitjan temporada. Claro, a mi la feina em van donar el mig any de permís. Després havia de triar o futbol o faena. O faena, lo que volguera, perquè entonces estava així. I bueno, pues, entonces vaig anar allí, quan va acabar l'any, allí ni indústria ni res, Algeciras jo era en aquell entonces, entonces Algeciras estava en tercera divisió, la Collano estava en segon, que allí podia estar perfectament bé. I m'ho vaig pensar molt, molt, i mon pare, pues, glòria estigui, dia, Santi, fes el que cregues convenient. El porvenir és teu. I ja he tingut a casa per prou amoblat. I vaig pensar, jo dic, el futbol, si en 22 anys o 21 anys no estàs jugant en segon divisió de titular, segon divisió de la d'entonces, deixa-teu, perquè si no, als 30 anys has acabat el futbol, perquè entonces no s'acaba com ara. Claro. Als 30 anys, als 32 anys acabat el futbol, pegant bac. Això m'ho va recordar moltes voltes el Rojo, perquè s'ha portat molt bé. I el Rojo va ser des que va estar bé, va triomfar, perquè va estar jugant a la segona divisió després de la Collano i ha guanyat dinerets i això, però em dia, quanta raó tenies, però el Rojo dia, però ell estava de teixidor en Rosana, me recordo jo, que ell dia, jo a l'hora per teixir a tota hora tinc temps. Dic, sí, té raó, per teixir, i quan va acabar el futbol, així el tèxtil anava a baix, però va emplear allí en això, i quantes voltes ho van recordar. Sí, passes una època bona, però jo, després jo amb 25 anys ja estava de contramaestre en la filatura. Ya es otra... En 25 en anys. Entonces, el guanyava molts diners. Sí, jo estava ahí en el Trallorets, que era Sant Isidro, que era fàbrica mantes i tot, en la filatura. Entonces vaig fer aquesta decisió. Quan vaig vindre així, que tu que jugava a la Collano, es va enterar que jo havia vingut i vaig estar un any en el Benidorm, que entonces el Benidorm estava en tercera també, però jo la feina no me la deixava, anava en la moto hasta que más que se dice, anava en la moto, entrenant-me, pujava, Lo que... Y eso es, vos has preguntado y esa es la historia. Oye, lo que estamos ya casi acabando, yo quería recordarte bueno, las tortitas que nos ha puesto hoy Carol. ¿Cómo están? Madre mía. Y los que si boquerones, las abisinios, alpargatas, si es que ya no podemos más. Hoy se ha pasado, Hoy se ha pasado porque ya me ha visto así y me ha dicho, tú tienes que engordar y claro, no desde luego es para recomanar-ho, perquè això, a veure, saps què passa? Que nosaltres... Sí, que I sí, i vas, pues el que passa, divendres saps a la filar i tot, i això avui en dia ja no es pot fer. Tu també estàs en els judius i saps el que passa, que això no poden fer les persones, això, però... I aquestes tapes que s'han menjat avui, aquestes tapetes que han conegut tota la vida en el torrero i en això, això no existeix ja, això és... Pocos sitios como este, aquí en Socarcollá, para recomendarlo. Que es lo que se hace. Hoy al fútbol no, hoy por la radio que hace frío, No, hoy juega a las 8:30. Saps què passa? Que jo no... A veure, no soc socio perquè saps què passa? Que passen moltes a la playa i quan no... Ja m'hauràs vist a mi no collao i s'ha saludat pujant. Quan estic així, pues puja, si fa de carnet, avui fa bon temps, anem-se'n, i ja. I jo dic, total, et deixes diners igual, i més, perquè quan estic així, puja i veig. Per això en cabreja del Collano, de veure que no veig a ningú del coll. Es una pena. M'agradaria. A mí también, y eso es una cosa que siempre... Fent a poc es pot fer, jo crec que es pot fer tot. Es voluntad, al final es voluntad. Plantilla de 15 o 16 professional i la resta lesiona uno per una oportunitat. Que no lesiona ningú, pues a cada un minutet s'anà donant, quan ja entens a uno... Pues este ja s'ha fincat, pues a per un altre, i així. Poco a poco. És que això és com el conyac que diu la mareta, no? Sí. I anar fent. I ja està. Si no, és que no n'hi ha diners, avui, I quan no hi ha diners, si fem una plantilla 25, ara jo miro el banquillo, entonces, i n'hi ha més de costat que jugadors. Por eso. Que si segon entrenador, que si tercer, que si deportes, que si... Sí. Por eso digo, ¿no? Que el día que se vaya Ramírez y volverá a no haber dinero, a ver qué se hace con la plantilla. Fede,
Gracias por estar una vez más, abrirnos la puerta de tu casa. No, gràcies a vosaltres, jo sempre disfrute, jo gràcies. No, jo també tinc gust de veure a Fede, que feia temps que no ho veia. Fede també, home, més jove que jo, però jo he podido enfrentar-me al fútbol sala y Fede feia gols com a xurros. Eso me ha contado, un día te voy a... Fede era perillós. Un día vas a ser tú el invitado. Jo hauria anat també allí a Vilés a jugar, però tenia 3 anys sols. Ay, es que era un poquito juvenil. Pues de 7 anys que es lleven. Imagínate, casi nada. Sí, jo ¿Tú tenías 20? Imagínate. Jugàvem el trofeu Filaes i, bueno, fem bons partits. Hombre, Pericas, realista de pro, muchas gracias. Desde que vas néixer. Muchas gracias por haber estado aquí en Socalcoya. Gràcies a vosaltres per l'atenció esta. Per lo menos que la gent s'entera un poc, perquè avui en dia això no ho sabran. No. Nosotros nos vamos esta tarde a las 8, Carrusel Deportivo con el Alcoyano Villarreal. Gracias.